Pallissa. Cada 4 minuts una dona és violada. Cada any 2,5 milions de dones i nenes són traficades dins el mercat de la prostitució. No sols són xifres, és la realitat a la que les dones ens enfrontem cada dia. Però no cal anar gaire lluny. Tots i totes hem patit d'una forma o altra el patriarcat. Aquests dies hem reviscut el cas de la Manada i hem vist com l'Estat, la justícia i els mitjans de comunicació criminalitzen a la víctima en lloc dels agressors. Si ens toquen a una, ens toquen a totes. Les violències masclistes són un problema estructural. El trobem a l'escola, al treball, al carrer, als mitjans de comunicació, dins les nostres llars i també dins els nostres moviments polítics i en espais de festa com avui. Per això, l'entitat GET hem engegat un protocol contra les actituds sexistes. És necessari un canvi de mentalitat i de conducta per erradicar-lo en tots els espais i cada dia. Des de l'entitat GET volem ser conseqüents i des d'una mirada feminista no podem girar l'esquena a les violències que ocorren en els nostres espais. Les hem de combatre, dins i fora. Prou violència masclista. No tolerarem més atacs a les nostres vides en cap de les expressions de l'opressió patriarcal. Som conscients que el masclisme mata i les dones hem dit prou. No podem ni podem negar la política i per això aquests dies hem anat de boli. Els actes de l'aniversari els hem muntat estonetes, entre assemblees i reunions, entre cassoles i cartells, i al mig de l'autopista o a la plaça de la Vila. Però en fèiem 45 i ho volíem celebrar i fer-ho agraint a cadascun dels 1.000 socis que fan possible aquest projecte i que conscients de la feina que tenim endavant. Aquesta nit, els moderns joves ens trobareu ballant i a la barra, compartint anècdotes de quan aquesta nau es va omplir amb els habeas corpus, amb el Lax Ambusto, amb els inadaptats, amb el Joaquim Paz, amb el Tai, amb en Pau Vila i amb tants d'altres i tots els que vindran. I quan acabi el concert, com sempre, escombrar-ho i a deixar-ho tot ben bé. Entre aquestes parets hem ballat i muntat i desmuntat barres, però també hem fet molts debats polítics i sopars solidaris. Aquest últim mes hem viscut